Doncs la cooperativa El Tamboret és una cooperativa de socis i sòcies treballadores que ens dediquem a gestionar projectes en l'àmbit educatiu i social. Comencem a gestionar el casal d'estiu d'una escola d'aquí del municipi com a esplai. Però la veritat és que es fa tot una mica complicat el tema de barrejar entitat amb tot l'àmbit laboral. El 2011 decidim crear alguna plataforma que ens permeti gestionar projectes socials i educatius. I decidim que la que més s'adequa a la nostra manera de treballar és la cooperativa, no? Perquè la cooperativa és assembleària i tot això són coses que hem après de les entitats, no? A treballar en equip, a prendre les decisions assembleàriament. No volíem que ningú s'emportés guanys econòmics, no? Llavors jo dins El Tamboret, per una banda, formo part del Consell Rector de la cooperativa. Després, en l'àmbit laboral, no? Faig la coordinació de tots els projectes que porta la cooperativa o que ha portat, projectes que ja no portem, en principi els que porta ara i, si tot va bé en un futur, els projectes que portarà. La meva trajectòria va ser allà, a l'Esplai Piolet. L'Esplai Piolet vaig sortir al cap de 2-3 anys, vaig anar al Casal de Joves Obriu Pas, que és el Casal de Joves de Barberà del Vallès. I a partir d'allà, no, vaig conèixer, bueno, vaig estar molts anys, soc president d'allà del Casal de Joves d'Obriu Pas, i vaig conèixer gent, no, que estava molt motivada en el tema de l'hort. I amb els anys parlant, no, que ens agradava el tema de l'hort i tal, van crear una associació dins de Barberà del Vallès, que era Cal Mosquit. Jo soc Cal Mosquit i a partir d'allà a Tamboret, no? Que a part dins de Tamboret, justament tota la gent que formava part de la cooperativa, també la gent que jo havia compartit o bé l'Esplai, o bé el Casal de Joves Obriu Pas, o l'Ateneu Abril, no? I, bueno, vam començar a treballar i vaig entrar per això, no? M'agradava molt la forma de treballar que tenia la cooperativa i com coneixia la gent i tal, doncs era la millor forma, no? de unificar esforços, no? Per tirar endavant la cooperativa amb tota la gent que formava part de Tamboret. I, bueno, fins ara estic superbé. No sé, és el millor que m'ha passat, sí, sí. Doncs jo sempre he dit que tot el que he après i tot el que sé abans de començar amb El Tamboret ha estat gràcies a totes les entitats de les quals he format part. Jo vaig fer una carrera, vaig fer educació social i per mi el gran aprenentatge de la meva vida ha estat a l'Esplai, al Casal de Joves, a la Batucada, al Casal Popular Tangram. Cosetes així concretes que podria dir que he après, doncs, sobretot a organitzar i a gestionar, no? Amb les entitats i de manera voluntària hem organitzat i gestionat locures, bogeries, o sigui, activitats que han estat una bogeria i que han estat molt xules, no? Bueno, el punt identificatiu nostre és l'estima que li posem a totes les coses, no? I que fem les coses perquè ens agrada, perquè volem fer-les i perquè creiem en elles, no? O sigui, com tenim les hores al ser cooperativa, que els mateixos treballadors podem decidir sobre com i què fem, no?, a la nostra feina, doncs això és superimportant i enriquidor, no? Doncs perquè estem en una assemblea i perquè dins de la cooperativa els socis són persones que ens dediquem a diferents coses, no? I això és superenriquidor perquè n'hi ha coses que una persona pot no estar veient en aquell moment o et poden donar idees, moltes idees sobre la tasca que estem fent. I sempre és la gran por, no?, als diners, perquè clar, nosaltres som sense afany de lucre que no volem, no? No volem enriquir-nos personalment amb la cooperativa, però sempre tenim la por aquesta de, bueno, és que sí, no ens volem enriquir, però és que arriba a final de mes i hem de pagar proveïdors, hem de pagar els sous, i llavors la part econòmica sempre,
no? Sempre és la més complicada i on tenim més pors. Consells, doncs molta paciència, no? Perquè, i constància, perquè, bueno, mica en mica, no? Nosaltres quan vam començar el 2011, doncs jo miro enrere i la veritat és que ara tots els projectes que tenim o com estem treballant, no? S'apropa molt a la utopia que nosaltres teníem al cap.